Miquel, cap endavant. Cap endavant.
Ara què faré? Món. Porta. No hi torno ni boig. Vas bé o no? Perquè ho noto d'abans. Sobretot, estarà molt bé amb el camp. I va al Barça. Sí. No, No, Sí, sí, no. Ojo, cotxe, cotxe. Va.
Lo, lo, lo. 왜? Golden Power mesela.
Corre, corre! Sí, no, però ara està allà que el veu tothom. Vivim junts. Jo visc a Vilamarca fa més de 10 anys, però la gent no ho sap.